acabo de tancar la casa d'Albinyana. He començat per les golfes, barrant el pas al recinte. He seguit per la gran sala del primer pis, tancant les finestres i els porticons, també els dels dormitoris. Anava fent gradualment la fosca tot arreu. He baixat per l'escala i he repetit aquesta operació en el traçat de la planta baixa. Desapareixien els mobles, engolits per la fosca. Però encara he sentit el soroll del balancí que es movia, després de topar-hi sense voler. Quan he arribat a la porta principal, he mirat a dins, abans de tancar-la definitivament. Què hi passarà, en aquest regne del silenci i la tenebra? Després que jo sigui fora, quines ombres es perfilaran del passat i quines escenes es reproduiran una i altra vegada? Hi haurà una doble vida en aquest casalot? I velles converses tornaran a sentir-se silenciosament? Tot continuarà igual per tota l'eternitat? Oh, no hi ha res en aquest món que duri més enllà del cervell dels humans.